RAC 1 Notícies. Bàrbara Padilla. Bona tarda, són les 8. Al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre han viscut avui un episodi de temps violent. És la prèvia del que pot passar demà quan s'esperen pluges intenses. Al Segrià i a la Noguera també hi ha hagut fortes tempestes que han pogut fer mal la collita. Per tot plegat, Protecció Civil demana precaució en els desplaçaments i també a les activitats a l'exterior. Ara mateix encara cauen xàfecs en algunes comarques en espera que demà vagin a més. Xavi Segura. Exacte, ara mateix cauen xàfecs intensos, però locals a l'interior de les Terres de l'Ebre, Pirineu, alguna gotellada també a punts a l'interior, tot plegat a l'espera del plat fort que arribarà demà amb tempestes que afectaran punts del litoral, prelitoral de Tarragona, Barcelona, Catalunya Central, Pirineu i Prepirineu. Tornaran a ser fortes i localment acompanyades de calamar-se, pedra i ventades intenses. Les tronades també poden arribar de forma dispersa a la resta del país i les temperatures encara baixaran més, amb calor molt moderada de dia i més fresca de nit. Pedro Sánchez descarta fer canvis al govern espanyol properament. El president espanyol assegura que és un executiu estable i que durarà fins al final de la legislatura. Tot plegat després que alguns mitjans hagin publicat que Sánchez es planteja renovar l'executiu quan torni de vacances. Entiendo que las informaciones que se publican son para que yo luego responda y diga que efectivamente no hay ninguna crisis de gobierno y se traslade una imagen de que este no es un gobierno estable, de que no es un gobierno... Este es un gobierno estable que va a durar hasta el final de la legislatura. Estoy extraordinariamente orgulloso del trabajo que hacen los ministros y ministras y, por favor, una cosa es informar y otra cosa es intoxicar. Des de l'illa de la Palma, Sánchez també ha reclamat al PP que no obstrueixi la renovació del Consell General del Poder Judicial i que compleixi el que signa. La nova jornada de vaga dels tripulants de cabina de Ryanair ha causat avui retards en 38 vols a l'aeroport del Prat. Això sí, no hi ha hagut cap cancel·lació. Segons el sindicat USO de la companyia, les úniques operacions suspeses per la protesta dels treballadors han estat a la resta de l'Estat, concretament dues, a Madrid i a Santiago de Compostela, d'anada i tornada. A tot l'Estat hi ha hagut 230 retards. L'Ajuntament de Vilanova de Sau a Osona demana responsabilitat a tots els visitants del pantà després de les imatges de massificació que s'han vist aquest cap de setmana llarg. El nivell baix d'aigua ha deixat al descobert bona part de l'església i això ha provocat un efecte crida que ha col·lapsat les carreteres i accessos a l'embassament. L'alcalde, Joan Riera, denuncia que fins i tot hi ha gent que es va enfilar al campanar per fer-s'hi fotos. Tot el que és el món rural comencem a estar una mica cansats de que haguem de ser una mica, com ja fa molts anys que digués el pessebre de Barcelona, doncs perquè la gent ens vingui a visitar i que sembla que pugui fer el que vulgui. Hi ha gent que ha pujat a sobre la cúpula de l'església, que hi ha un tros que està talat, hi ha un perill immens. I veure això, gent que se t'emporta una pedra... Riera n'ha parlat al món a RAC1. I els Mossos han detingut a Barcelona un taxista per un delicte de lesions. Va passar la matinada de dissabte al districte de Nou Barris. Un client que no volia pagar va intentar sortir del taxi quan estava aturat. Aleshores, el taxista hauria accelerat perquè no sortís del vehicle. El client va saltar del taxi en marxa i va quedar ferit greu. I ara els esports, amb Martí Odriozola. El Barça ha perdut a la semifinal de l'Amos Cup contra el Bayern de Munic. Les bavareses s'han avançat amb un gol de Gwyn i, tot i que les blaugrana han empatat a través de Graham Hansen, un gol de Loren als últims minuts ha classificat el Bayern per la final. El Barça jugarà el partit del tercer lloc el divendres. L'altra semifinal entre el PSG i el Manchester United començarà d'aquí a una hora. A l'Europeu de Natació de Roma, Carles Coll s'ha classificat per la final dels 200 metres estils amb el sisè millor temps. En canvi, Mireia Belmonte i Júlia Pujadas han quedat fora de la final dels 200 metres papallona. Més esport en directe, Albert Ramos està debutant ara al Masters 1000 de Cincinnati contra l'italià Fabio Fognini. El barceloní ha perdut el primer set i ara el segon també el perd 3-5. D'aquí uns instants està previst que comencin els partits d'Alejandro Davidovic contra Nick Kyrgios i de Pablo Carreño contra Miomir Kecmanovic. També en joc l'amistós de la selecció espanyola masculina de bàsquet contra Lituània, de preparació per l'europeu. Al minut 4 del segon quart, Espanya perd 18-27. Dos últims apunts de l'europeu d'atletisme. D'aquí a 3 quarts d'hora, Gael Bestué competirà a les semifinals dels 100 metres llisos i quan passin pocs minuts de les 9 de la nit serà el torn de la final dels 5.000 metres amb Adel Metxal i Abessamat Ukelfen. Doncs res més per ara, més informació d'aquí una hora i el portal de notícies RAC1.cat. RAC1. A aquesta hora saludem la ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán. Ministra, bon dia i moltes gràcies per atendre'ns. Tenim molt bones notícies per part d'IPRA i que significa és que les coses estan anant bé. Consellera de la Presidència, Laura Vilagrà. És poc habitual que un partit de govern demani compareixer un president del seu govern. Junts per Catalunya té la informació de primera mà. Jaume Asens, president del grup d'Unides Podem al Congrés dels Diputats. Sembla una llei més pensada per Felipe González que per Pedro Sánchez. Alcaldessa
passa de Barcelona, Ada Colau? No és només que el Mobile tria Barcelona, sinó que Barcelona tria el Mobile. Vicepresident, bon dia i moltes gràcies. Senyor John Hoffman sempre m'ha deixat molt clar que el Mobile tenia una llarga vida a Barcelona. Perquè a l'estiu sí que passen coses. El món a RAC 1. Ara, de 7 a 12, amb Anna Ballonesta. RAC 1. Tots som 1. Apartaments Hawaii. Uns apartaments nous de trinca. Cada tarda de 7 a 9 amb Marc Bala. Data de curiositat amb Míriam Díaz. Efectivament, és data de curiositat amb Míriam Díaz, però m'agradaria avui començar amb una altra cançó, que no és la de sempre, sí. Ai. M'agradaria començar amb aquesta. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Míriam Díaz. Moltes gràcies. I a més, queda com una mica coix, perquè avui, dia 16, no és del tot l'aniversari de la Míriam, sinó que va ser ahir, dia 15, però clar, festiu... Ahir vam fer un refregit de caldeu, m'entens què vull dir? Sí, sí. Ahir no vam venir ni als apartaments. I vam aprofitar ni per celebrar-ho. Exacte, sí, sí. Tinc una miqueta de mal de cap avui. Vens l'efemèride de la setmana, Ho hem de dir. 42 estius al meu poder. Felicitats! Bravo! Ai, em fa il·lusió perquè el meu aniversari cau en un dia festiu, que és el mateix dia que el meu sant. Això és el que no em fa tanta il·lusió, perquè tinc la meitat de regals. Però hi ha molta gent ja que no celebra el sant, I tinc uns pares molt intel·ligents, digue-li... Què van dir? Economitzadors. Van dos dir... per uno. Ah, exactament. Que hi farem? Però llavors et dius Míriam perquè vas néixer el 15. No. Ah, no? No. Ah, va ser casualitat? Sí, jo m'anava a dir Elisabet. Ostres. I és la meva mare... També fas cara d'Elisabet. La meva mare va veure una revista, la filla del Suárez, i va dir... ostres, aquest nom m'agrada més. I el dia abans de registrar-me em van canviar el nom. Perfecte. I em van posar Míriam. Doncs així va ser. Llavors no va pensar que Míriam és Maria en hebreu i que és el mateix dia de l'aniversari, no? Però bé, escolta'm, feliç igualment. Tothom està de vacances i, per tant, sabeu que és un aniversari... poc celebrat efusivament entre les meves amistats. Clar, ara perquè ets adulta, però imagino que a l'època de l'escola seria pitjor. Clar, no. Allò de portar la coca a la classe... Feies la festa a casa i venien... No, jo sóc al pueblo, jo sóc aquí, jo sóc allà... I venien els quatre que quedaven, pobret, saps? Però bueno, escolta'm... però és aquell dia que realment es veu qui és el teu amic. Qui se'n recorda del teu aniversari o bàsicament ha mirat el Facebook i els ha avisat, que és com ara passen moltes jo vaig decidir no posar-ho al Facebook perquè em felicités realment qui se'n recordava. No, per això et dic que igualment estic molt contenta. I el que compta, que diuen, és tenir l'esperit jove, no? Doncs això, perquè crisi dels 40 crec que no l'he tingut. Ja l'hauries d'haver passat amb 42, no? Això et dic, que no m'agrada fer anys. Fantàstic, m'agrada. Hem felicitat a la Míriam, que no es diu Míriam perquè nascés el 15, sinó per la filla del Suárez. Sí, mira. I ara encarrilem el tram final de la temporada d'estiu, sí, Míriam. Ai sí. Però clar, no podem passar per alt les efemèrides d'aquesta setmana del 16 al 21 d'agost. Exacte, mira, setmana més curta però no menys intensa d'efemèrides. Vull recordar, per exemple, que aquesta setmana, ho faré ràpid perquè no és massa alegre, aquesta efemèride, que fa 5 anys els atemptats d'Estat Islàmic a Barcelona i Cambrils. Des d'aquí un record a les famílies de les 15 víctimes i els 100 ferits. I com deia, no m'extendré perquè és sobradament conegut i és a la nostra memòria tot el que va passar. Canviem radicalment de tema, anem amb l'aniversari del dia, que aquest sí que hi hem de destinar estona, perquè és una persona que és lleona com jo. Madonna Louise Ciccone fa avui 64 anys, la reina del pop, que va néixer a Michigan.
No sabia jo, així buscant informació, que va perdre la mare quan només tenia 5 anys d'una malaltia. I quan el pare es va casar de nou, ella es veu que no ho va poder suportar. I molta mala relació amb el pare. El col·le era de les que no es depilava les aixelles, ni es maquillava, una mica rebel, però era molt bon estudiant, va treure molts bones notes. Això li va permetre traslladar-se a Michigan amb una beca per estudiar dansa. I després va intentar provar sort a Nova York, el somni aquell de Nova York i em faré famosa. Doncs en el seu cas sí, ho va aconseguir. Anava només $35 a la butxaca i es va guanyar... Això és tan peliculero dels Yankees? No, és que és així. Vaig aterrar amb una maleta plena primer de somnis. Primer cop que agafava l'avió... M'agradaria saber la veritat. Amb una maleta plena de somnis. Es va posar a treballar de cambrera amb un Dunkin' Donuts per guanyar-se una mica la vida i ballant doncs allà on podia, per altres artistes, una mica de comparsa d'altres. Provant fortuna, doncs va fundar dos grups de música amb les parelles que tenien en aquell moment, que també eren músics, fins que una discogràfica, que és Sire Records, es va fixar amb ella i la fitxa. El seu primer senzill, aquest. Que no la coneixia en absolut, aquest single, i és molt d'aquella època, És molt vuitantero, Molt vuitantero. A més, hi acompanyava molt el seu look, aquest que portava així punk, romàntic punk, no?, amb aquelles crestes, amb aquells cabells... molt de tul, moltes transparències i aquestes coses. Doncs tot això, aquest estil i aquesta música, la porta a la fama als Estats Units i es converteix en icona per molts joves de l'època. Quan esclata internacionalment la seva fama, és amb el seu segon disc. Ha sortit disc. En anglès, eh? Internacionalment. Sí, és que fins i tot m'ho havia posat així amb una T. És que ets internacional, tant parlar d'artistes d'allà... Exacte, és que tu ets tan artista, Miriam. Sí, una mica. Què fas tu aquí, que no estàs triomfant a Nova York? Mira, molta gent m'ho diu. Clar, és que hauries d'estar allà... Agafa una maleta i... $35? Ja, tu vas allà amb 35... Crec que amb $35 ara mateix. Tu vas allà a treballar al Dunkin' Donuts... Comences a tirar maquetes per discogràfiques i ja ho tens. Ja ho tinc. Jo començaria per Motowns, aquestes coses sí que... Bé, que m'esteu desviant. Quan esclata internacionalment, deia més amb el seu segon disc. Va, canta, que si vols, que aquí no et tallem. No, que massa. La cançó que dona títol al seu... àlbum va estar 6 setmanes seguides a dalt de tot de les llistes. Després ja vindrien altres èxits com Papa Don't Preach, La Isla Bonita o una altra de les mítiques que és Like a Prayer. Cançó amb la qual va fer molt feliç el Vaticà, ho dic amb ironia, perquè va condemnar el Vaticà al videoclip, no sé si l'heu vist alguna vegada o el recordeu, amb molts símbols catòlics, i on ella somia en fer l'amor amb un sant. Llavors, clar, en aquell moment doncs, va generar força polèmica i escàndol, sobretot en l'àmbit de l'Església. És que després ve el C. Tangana a gravar a la Catedral de Toledo. Com han canviat els temps, eh? I es pensa que és molt modern. Això ja ho havia fet Madonna. I això Madonna ja... I tant. I sense permís, jo crec, de l'Església, perquè aquí el Tangana sí que li van donar permís per gravar, ella crec que no. Un tema que, atenció, Madonna també va cantar Eurovisió. No sé si us en recordeu, no com a concursant, sinó com a convidada. Ah, sí. No ho va fer gaire bé, Bueno, és que aquí ve el tema. Va ser el 2019 a Israel i sort que va ser de convidada, perquè potser li haurien dit allò de Madonna, le Madonna, zero points, zero poa. De moment no ho fa malament, no? Ara ho analitzem.
analitzem, perquè t'he fet un recull dels galls. Val? Va cobrar, no t'ho perdis per aquesta actuació, més d'un milió d'euros, per poc més de 9 minuts. Per un milió d'euros ho va fer fatal. És que clar, o sigui, Israel la va a més denunciar per ensenyar al final una bandera palestina, al final de l'actuació. El tema continua, perquè hi va haver queixes, perquè va repetir part de l'espectacle que ja va portar a la gala Met del 2019, per tant no es va currar gaire l'espectacle, però sobretot les bromes van venir per aquesta actuació desafinada que es va fer viral, i on, atenció, ella va decidir contrarrestar penjant una altra actuació, o sigui, la mateixa però amb autotune i amb el missatge "aneu-vos-en a la merda, gosses". Fins i tot hi va haver gent que, atenció, es va dedicar a comparar la real, les que es va sentir a tota Europa, sí, amb la tunejada o l'autotune. També t'he de dir que per un milió d'euros, a mi ja ho faig malament, cobro, me'n vaig, que critiquin sí, el clar, que vulguin. Clar, clar. Atenció. Aquesta és l'autotune. La real. Santa del Roser. Està molt baixa d'afinació, eh? Doncs, això a Eufòria el... no, li diuen que no, eh? Aquest és el gran treball que fa molta gent a YouTube i que he decidit recuperar, perquè és que es veu claríssim la diferència entre les dues versions. O sigui, la que es va escoltar la pròpia Madonna en el seu interior, uh-huh, i la que va escoltar doncs, tot el món. Recordem que estem fent aquest petit monogràfic Madonna perquè avui... és el seu aniversari, el seu i aniversari. En fa 64. El que i l'estem no... posant fineta, pobra. No, però clar, és un dels moments històrics. Imagina que ha vingut de vacances a Barcelona. Tot i que crec que a ella poc li importa, perquè total, és que és tan, té tants negocis paral·lels al seu voltant, és empresària, productora discogràfica, vull dir, viu de la música, però del cantar potser ja és com el que menys, no? Bàsicament els drets d'autor, que és el que li deu donar els royalties. El que no sabem és... com ho hauria fet l'altra Madonna a Eurovisió. Hola, soy Oasi Verónica Chichone. Madonna. Madonna. Mira qué perniles, eh? Qué patorra firme, dura, dura, que esto, acero para los barcos. I és que, casualitats de la vida, he flipat molt. Avui també fa anys, 48, l'humorista Joaquín Reyes. Què dius? Sí, sí, o sigui, el mateix dia... que Madonna, que és una de les seves imitacions més virals, sí, més sí, històriques, a la secció aquesta que feia de testimonios, celebrities del gran programa Laura Chanante. Doncs des d'aquí, Joaquín Reyes, ets la nostra Madonna favorita amb aquesta imitació meravellosa. Més coses i més coincidències, perquè la cosa no acaba aquí. Perquè si el 16 d'agost va néixer la reina del pop, que és Madonna, un 16 d'agost ens deixaven dos reis. El rei del rock. Well, it's one for the money, two for the show. No. Que aquest no és... aquest és l'imitador. Posa'm el real. Well, it's one for the money, two for the show, three get ready, now go, home, per favor, és que havíem de posar l'Elvis original, l'Elvis de Vilanova i la Geltrú, aquí el gran Marc Bala, que ha sigut un dels moments de la brillants de la temporada, vermell, per favor. Sí, perquè jo a vegades ho dissimulo, crec que ho dissimulo bastant bé, però sóc vergonyós. Ho dissimulo, perquè és com, mira, tiro endavant. Però, una mica... tu m'has fet la sorpresa a mi, doncs jo te la faig a tu. També t'he de dir que si t'hi fixes, ara que estàvem parlant de... doncs això d'analitzar com ho fa Madonna, si podem analitzar al principi, fixa't que no entro gens bé, No, perquè, ho vaig, clar, ho vaig notar hi ha, en directe, no hi ha claqueta. Mira, mira, poso el principi. Well, it's one for money, two for show, three get ready, now go get boom, don't you... Petit fallo. No passa res. Coses al directe. M'haurien d'haver portat a nominació directa. Mínimes, no passa res. Per un milió d'euros ho hauries d'haver fet perfecte, però... no el vaig cobrar. Exacte. Doncs a veure, l'Elvis Presley, el de Graceland, Tennessee, que va morir avui fa 45 anys, quan en tenia 42, joveníssim. Bon moment, si no ho heu fet, per anar a veure al cine la pel·lícula sobre la seva vida, que tothom en parla meravelles, amb Tom Hanks com el seu agent, que molts diuen que és qui el va acabar
portant doncs, a la mort, no? amb la pressió que li va portar doncs, tota la seva vida d'artista. Ens està quedant molt musical, aquestes efemèrides d'avui. Escolta, més estiu i què vols? I a més veus aquestes efemèrides de gent tan meravellosa, perquè més és que ara et porto... T'he dit el rei del rock. Sí, és veritat. Val? Els reis del rock. Però és que també, avui fa 4 anys, ens deixava la reina del soul. Ostres, Aretha Franklin. Per tant, podem dir que l'agost és un mes doncs, prolífic en reis, val? No m'incloc a mi, perquè jo sóc la reina de casa meva, però doncs això, tu també, Madonna, Míriam, Elvis, tu també. Aretha, que per cert... I Míriam Díaz. Sí, i per cert, recomano molt la pel·lícula Respect, protagonitzada per una estel·lar Jennifer Hudson en el paper d'Aretha, i també el documental Amazing Grace, que si aquest no l'heu vist, és que és un concert perdut que Aretha va fer el 1972 a una església de Los Angeles. Uh-huh. En teoria era per gravar doncs, un disc com en un directe, un live, i després editar-lo, no?, i vendre'l. Doncs 200 hores de gravació, que per problemes tècnics doncs, al final no es va acabar realitzant aquest disc, però aquestes hores de gravació es van guardar en un calaix més de 40 anys, fins que Alan Elliott les va trobar el 2018 i ho va remasteritzar i va fer aquest documental que us recomano. Teniu les dues pel·lícules, o sigui, Respect i Amazing Grace a Amazon Prime. Per qui tingui temps doncs, aquest estiu i s'ho vol mirar, doncs dues recomanacions que fem des d'aquí. Em sobta molt que normalment comences per dies mundials i aquestes coses sí? I després passes als aniversaris. Avui hem fet aniversaris... Però ara estic trobant a falta els dies mundials. No, mira, sí, te'ls tinc, te'ls tinc reservats. Et volia destacar precisament demà dimecres, dia mundial del que aviat serà un esport de risc. Vianants d'aquesta vida puta, sense agribats laterals i sense full de ruta. 17 d'agost, dia mundial del vianant, que entre vehicles, bicis, patinets, obres, panots mal enganxats a terra, és un dia mundial, jo crec, que més que justificat. Gent que s'atura. Gent que s'atura. Això és una cosa que no suporto. Perquè tu vas ja amb la distància de, amb la distància prudencial, com si anessis en cotxe, i de cop algú va de cop i te'l menges. És com... posi l'intermitent. Sí, a mi em passa molt. La llum d'emergència, sí, camina. Gent que està amb el mòbil. Oh, i bada, i para. Però gent que està amb el mòbil i es pensen que tenen el superpoder de no xocar, de no i ets xocar. Tu que els estàs esquivant. Exacte, però exacte. No és, exacte, aquests. Doncs, ostres, donaria per molt de debat, però... Sí. Que a vegades parlem dels altres que miren el mòbil i també jo reconec que a vegades sóc aquesta persona. Ostres, jo pel carrer intento no mirar-lo, Jo a vegades perquè he anat amb gent que m'ha hagut d'agafar del braç, sí? Dient ara no creuis. Val. Que... com un nen. Com un nen petit, petit com, com... Jo hauria de viure acompanyat de monitors d'esplai. La meva vida... De... Sí, que em fessin jocs, que m'entretinguessin... Necessites que em diguessin... un guia. Això és perillós. Val. Això m'aniria fantàstic a mi. I aquesta setmana també és el dia mundial, podríem dir, i crec que en el meu cas és així, és un dels animals més temuts. Perquè aprofita l'estiu, sigilós, acostant-se a la seva víctima. I pam! Ui. Un mosquit sí. De l'ametlla m'ha picat. Sí, sí, parlo dels mosquits. No m'esperava aquests nens ara, Pensava que era un efecte de so normal parlo i corrent. Parlo dels mosquits. No sé què em fa més por, els mosquits o els nens parlo cantant. Dels mosquits, per mi un dels animals més temuts i que més odio. A l'estiu fan l'agost, mai més ben dit. Ja, els grups de música de nens també fan molt l'agost, Vull dir que no, ara està vull dir, fan molta pasta. Mm. És un tema que no s'han parlat prou, Vols dir que hem de fundar un... Ah, un... Jo us puc fer de representant i vosaltres dos que teniu talent. Vinga, va. Va, passa que les lletres potser sortirien una mica... Bueno, es pot... públic familiar, es diu ara. Públic familiar, molt bé. Doncs això, dèiem, el 20 d'agost es va instaurar el Dia del Mosquit com a homenatge al doctor Sir Ronald Ross, que va descobrir que les femelles mosquits són les que piquen i que provoquen, doncs, per exemple, la transmissió als humans de malalties tan perilloses com la malària. Podeu estar tranquils perquè si ara anem a la piscina, tots em picaran a mi.
O sigui, sóc un autèntic imant. Us ho dic, i això que el fa, com dèiem, l'animal que més odio a la capa de la Terra. De fet, molts científics els consideren l'animal més perillós del planeta. Saps per què et passa? A mi també em passa, això, que traiem els mosquits, perquè som gent molt dolça. No? Escolta'm, jo he trobat que aquí el que fan és que els atrau el diòxid de carboni que matem. Bueno, perquè som gent molt dolça. I també la calor corporal o l'olor de la pell. Clar, jo ara m'oloro i penso, a veure, jo pudor no faig. Vull home, estaria dir, però... bé suar a OTAN. Sudar a OTAN. Això seria una bona suor, sí, a l'estiu. Sí. Que les aixelles et facin pudor d'OTAN. I ja fos un repel·lent natural, sí, del propi cos. I de les amistats humanes, també. A veure, aquí els inventors, doncs a veure si ho poden patentar d'alguna manera. Això sí, no puc demanar que els exterminin del planeta, perquè causaríem un greu problema. Són l'aliment de molts altres animals, com el ratpenat, per exemple, i pol·linitzen moltes plantes, per tant, llarga vida als mosquits, si és per el bé del planeta Terra. I avui, dia 16, també fa 13 anys d'una cosa que va passar en concret. Ai, sí, més a nivell esportiu. Ya está dominando la prueba Usain Bolt. Usain Bolt va a luchar por la victoria, por un récord del mundo que va a conseguir. ¡Lo consiguió! ¡Lo consiguió de nuevo! Dijo Tyson Gay, se va a correr en 9.65. Pues no, no se ha corrido en 9.65, en 9.58. ¡Qué barbaridad! El jamaicà Usain Bolt, conegut com el Llampec, doncs va aconseguir el rècord mundial dels 100 metres al Mundial d'Atletisme de Berlín amb un temps de 9.58. O sigui, això va molt bé per si tens una emergència digestiva, per anar ràpid al lavabo. Jo crec que és un superpoder molt, molt important, eh? Home, sí. Potser no, en aquell moment no estàs gaire en el teu moment més ràpid, no?, de velocitat. No, no sé, però et pot treure d'una de bona. Ja et dic jo que corro més en aquest moment que qualsevol altre. Però en aquests 13 anys no l'ha superat ningú. Ningú. Encara té ell el rècord. A més, és que 4 dies després d'aquest, Bolt també va aconseguir el rècord mundial dels 200 metres. A partir d'aquí, doncs, carrera meteòrica. És l'únic atleta que ha aconseguit guanyar els 100, els 200 i el 4%, dos Jocs Olímpics consecutius. És a dir, el de Pequín 2008 i Londres 2012. És un gran fenomen de la naturalesa, aquest Fittipaldi, amb cames de veritat. O sigui, 9.58, no. Bueno, que bé que l'adjectiu sigui Fittipaldi, m'agrada. Fittipaldi. Més cosa, a veure, la setmana passada us portava la confessió de Nixon pel cas Watergate. Mm-hmm. La veritat és que aquests presidents de nord-americans, la veritat és que donen molt joc, perquè avui us porto del Watergate, anem al cas Lewinsky. Indeed, I did have a relationship with Miss Lewinsky that was not appropriate. In fact, it was wrong. It constituted a critical lapse in judgment and a personal failure on my part, for which I am solely and completely responsible. Lo siento mucho, me he equivocado. No volver a ocurrir. Vaig tenir una relació amb la senyoreta Lewinsky que no era apropiada. De fet, va estar molt malament, va constituir un error i un fracàs personal del que sóc únic i complet responsable. És Bill Clinton, un 17 d'agost, ara fa 24 anys, el president dels Estats Units confessava doncs aquesta relació extramatrimonial amb la que aquella aleshores era la seva assessora o una de les estudiants en pràctiques que hi havia treballant a la Casa Blanca. El cas gairebé li costa el càrrec de president, doncs el va aguantar perquè va superar un impeachment. When I tell you that I never expected to feel this way about L'escàndol salta quan periodistes del Newsweek publiquen la notícia acompanyats d'aquests àudios, entre ells aquest que acabem d'escoltar, que és d'una excompanya de Lewinsky que es va dedicar a enregistrar les converses amb ella i on li anava confessant doncs, totes les relacions o la relació que tenia amb Bill Clinton. Que, bueno, se les va guardar, amb el jefe. Sí, se les va guardar, la va gravar i les va doncs, portar a aquests periodistes del Newsweek. Evidentment, doncs, Lewinsky ho va passar d'aquella manera perquè, òbviament, va haver-hi gent que només la va culpar a ella. Fins i tot gent gent que es creia que ella ho havia premeditat tot, per la fama, per diners, pel que fos.
There was a point for me somewhere in this sort of first several hours where I would be hysterically crying. 16 anys després, Levitsky va trencar el seu silenci revelant la seva versió dels fets. Com dèiem, molts van acusar-la de buscar la fama i de tenir-ho tot calculat i de guardar-se proves, com, no sé si ho recordeu, un famós vestit blau marí amb una taca, que deien que era de semen de Bill Clinton. Ella va assegurar, doncs, en aquest documental que va fer anys després, que va estar a punt de treure's la vida per la pressió i vergonya de tot plegat. O sigui, déu-n'hi-do. 24 anys. 24 anys tenia ella... No, que en farà 24 anys. 24 anys d'aquell moment, sí, ara ella en té 40 llargs, col·labora amb alguns programes de... Però va estar molts anys desapareguda de les càmeres, òbviament, doncs per tot el que va suposar, i evidentment al final de la seva carrera o projecció o somni que tenia, no?, de carrera, ja sigui de diplomàtica o de política. I anirem acabant i ho farem amb cinema, amb alguna recomanació que també sí, cau en alguna efemèride. És que, clar, he dit, avui que vaig allà he de portar una pel·lícula per després de sopar, que me l'he descarregat de l'Amazon Prime per veure-la tots junts a l'ordinador. Vinga, fantàstic. Doncs vinga. Tombis abans d'hora, eh? Home, tombis abans d'hora. No he dit res. Ves la cara. O sigui que està molt sobrevalorada i que és una pel·lícula d'aquelles d'adolescents a passar l'estona, però jo us he de confessar que si no l'he vist 15 vegades, no l'he vist cap, perquè, no sé, és una pel·lícula que no passa mai. Dius, ai, no sé què mirar a la tele. Doncs sempre dic, va, doncs... Mm-hmm. És una d'aquelles que dius, va, Dirty Dancing, no sé. Doncs ara te'n riuràs, però no l'he vist. Què com? Dius? No l'he vist. Ara posaria l'efecte aquell del zazan. Com pot ser que no hagis pogut veure Dirty Dancing? Doncs esquivant-la, no sé, no l'he vist. Definitivament la mirem avui, doncs, eh? L'hem de mirar. Fa 35 anys que es va estrenar, Marc, Dirty Dancing als Estats Units. Saps qui la protagonitza, això sí? Com sí, ho sabràs dir? Sí, i tant. Ara em surt el nom. Sí, no, sí, tant. És que... Patrick Swayze. I ella... Ella no és Patrick Swayze. No, de Jennifer Grey. I dirigida per Emile Ardolino. Ardolino. Aquest l'has llegit. I l'argument el saps una mica? Doncs que ballen, no? Sí, no, a veure, és la història d'amor típica i tòpica d'un professor de ball que està en un d'aquests hotels d'estiu per gent rica. Hi va una família, doncs, amb les seves dues filles, i una d'elles, doncs, és la, doncs, aquesta, la Jennifer Grey, que es diu... ara me'n recordo el nom. Pots creure que l'he vist 15 vegades i no me'n recordo del nom? Baby, sí. I ella en Johnny, val? Tot i que és una història d'això, d'amor entre una ballarina i entre un ballarí i una noia, doncs, filla d'una classe benestant, el film toca molts temes per l'època, doncs, punters com les diferències socials, les diferències d'edat en una relació. A més, es parla obertament de l'avortament, un tema espinós en l'època dels 60 on estava ambientada la pel·lícula. Fins i tot, us he de dir que un dels patrocinadors, que era Clara Seal, va abandonar el projecte perquè la guionista i productora no va voler retirar el tema de l'avortament del guió. I és un tema, el de l'avortament, doncs, que era experiència pròpia d'ella, i ella es va negar perquè, doncs, creia que era important, doncs, obrir aquest debat en el món. Igual que pel personatge d'en Johnny es va inspirar en un ballarí que va conèixer quan era jove a Brooklyn. D'anècdotes, és que n'hi ha un munt, d'aquesta pel·lícula, però millor us les explico mirant la pel·lícula, aquesta nit. A mi m'encanta això d'anar fent comentaris mentre mires. Perfecte. La pel·lícula. Només t'he de dir que la versió en VHS va ser la més llogada l'any 88 i la primera en vendre més d'un milió de còpies. El 2007, les ventes de Dirty Dancing superaven els 10 milions de cintes de VHS. I ara qui les vol? Perquè els col·leccionistes, a vegades, això s'està tornant a revaloritzar. Sí, s'està tornant a portar. Sí. Míriam Díaz, gràcies. Gràcies per venir. Gràcies per venir, Míriam Díaz. Una
Bueno, doncs, vaig a preparar una mica el set per veure la pel·lícula. No pateixis, perquè ara parem de gravar això i ens posem al nostre. Vale. Que ens veiem aviat. Sí, la setmana que ve més. Vinga, portaràs més anècdotes. I tant. I efemèrides. Moltíssimes més. I talls de veu divertits. Els que vulguis. Però que no siguin bajons, que siguin divertits. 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 RAC 1. Hola, Pris. Escolta'm una cosa. M'han tornat a oferir el versió estiu, però no sé, què vols que et digui? Aquest any, precisament, no? Que es poden tornar a fer coses, es pot tornar a viatjar. Fa una mica de mandra. Rocamora, escolta'm, jo estic igual, eh? Aquest any passo, tu. Gràcies, però entre platja i RAC 1 ja t'ho sabes. Bueno, vamos a ver, aquí Eduardo Inda, Ferreras ya está quemado, en fin, ya hablaremos, pero hay que aprovechar el brecio, que tengo material nuevo, todo contrastado, evidentemente. Vamos a ver, mira usted, Rocamora, mi querido Tolili, vamos a ver, aquí Tito Floren, ya me he enterado que te han vuelto a ofrecer el brecio. Oye, felicidades, de verdad. Que sepas que estoy muy interesado en estar allí. Desde pequeñito ya soñaba. Ya concretaremos. Mira, pide lo que quieras, que no será un problema, ya lo sabes. Cada tarda, de 3 a 7, versió estiu. Hola, Jaume. Escolta'm, que sí, que el farem. Que ens hi apuntem amb, a més a més, amb moltes ganes i moltíssima il·lusió. D'acord, ja acabem de parlar. Gràcies, una abraçada. Amb Xavi Rocamora. RAC 1. Tots som 1. RAC 1. Sentit musical. Ens demanen una cançó que jo no la conec, de Beatles. Ah, ah, una difícil. No? Michael. Michael? Michael. O Michael o Girl. Michelle. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Ui, tant. Gràcies. Molt d'amor. Després també hi ha un altre tipus de petons, que són els que busques comissura. Si els vas a buscar, s'està molt segur que l'altre els vol trobar. Vull dir, saps? Vull dir, no pots arriscar. És molt arriscat. I hi ha gent que s'aprofita. És una pràctica arriscada. I moltes coses clares van ser els ingredients escollits per crear un programa perfecte. Bernat Masferrer, com va això? Bernat? Hola. Ai, em toca, ja estic en directe. Sí, estàs en directe. Ai, perdona, perdona. Però RAC 1 va afegir un ingredient més sense voler a la seva poció. La substància giral. I així va néixer el dia lliure estiu. I ara amb els seus supersons lluitant per donar el millor estiu. No, su, ara no. RAC 1. Tots som 1. Així sona l'estiu RAC 1. Aquesta nit et convido al karaoke, ja m'has recollit. Posem la ràdio a tu, ben t'agrada. Res del que jo escolto, però ho podem solucionar. Escolta, descarrega, comparteix. Perquè tot el que passa a RAC 1, continguts, imatges, xarxes socials, passa per RAC1.cat, el portal de notícies de RAC 1. Tot seguit, el film musical d'Apartaments Hawaii els oferirà un dels millors moments de la temporada de RAC 1. Esperem que gaudeixin de l'estada. A veure, hi ha un tema en aquest programa que no se n'està parlant, no l'estem afrontant prou. Ens agradi, no és un programa d'estiu, com deia en Jordi Beltran, un programa eventual de la graella de RAC 1. És un programa d'estiu, ens agrada posar cançons i no s'està parlant prou d'un tema que és cançons de l'estiu. I això a mi em preocupa perquè en un moment o altre ho haurem d'afrontar, ho haurem de mirar a la cara i parlar de les cançons de l'estiu. Jo, sincerament, prefereixo
que ho faci un especialista com és el Miki Otero, que en la seva secció del No ho sé, el Canalla, en va parlar. De fet, explica una cosa molt interessant, que és que no són el mateix les cançons de l'estiu que les cançons d'estiu. Ostres, doncs anem a comprovar-ho. Aviam què diu el Miki Otero. Canalla! Canalla, despierta! El Canalla. Avui la cantem o no? Va, avui és l'últim dia. Tira. Jordi, puja. Canalla. Molt bé. Què? Avui podria ser un hit de l'estiu? Avui que parlem de hits de... Jo crec que Canalla és molt hit de l'estiu. T'imagines, sí? Que ho fos? T'imagines que... O sigui, com que ho fos, no sé, realment. Que ho fos, no? No, o sigui, que aquest estiu... Deia que aconseguíssim aquesta cançó que té mil anys, o no sé quants en té, però en fi... Uns quants, però que fos la cançó a l'estiu a la costa catalana. T'imagines que fos així? Seria increïble. Seria increïble. Però no, avui venim a parlar de cançons d'estiu. Algunes són hits reconeixibles d'estiu i altres que parlen de l'estiu com aquest. Aquests són els Undertones, és un grup de punk que són les millors cançons per l'adolescència, són les seves, i aquesta no és molt sofisticada, diu que bé, que arriba l'estiu. Arriba l'estiu, sí. I em semblava guai perquè és per oposar-ho al tipus de cançons que normalment són el hit de l'estiu. Jo he fet una recerca aproximada, a part del Barbacoa i la Bomba de King Africa, estem parlant de... La Bomba, això també va ser hit de l'estiu. Molt hit de l'estiu. La Bicicleta, de Carlos Vives, Bailando, Enrique Iglesias, Ay, si yo te pego... Oh, Ay, si yo te pego, és veritat. Si el teló... Et reconec que no les he posat, no les sentirem. La mano arriba, cintura... No sé quina part d'això que diré és el títol. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danzo cuduro, esta era otra. O el Waka Waka de Shakira. Sí. Vull dir, sembla com que a l'estiu, les cançons que són hits de l'estiu, és com a la roba a l'estiu, que jo vaig amb xancletes i em descuido una mica, ja. La música passés el mateix. Sí, anem com més deixats, doncs la música també, i no? I que ens molin més allò que no és menys exigent. Massa elaborat. De fet, de vegades sembla que la cançó a l'estiu, el hit de l'estiu, respon a alguna mena de fórmula matemàtica, gairebé, que hi hagi una maquineta que junti una sèrie de paraules i allò és el hit. O sigui, les paraules són, sí, sirena, arena, nena, la noche i la disco, i això és la cançó de l'estiu. Llavors ja et proposava, a banda de si ens dona temps al final posar alguna cançó, sí, real de l'estiu, fer una sèrie de cançons sobre l'estiu, una mica diferents i més clàssiques, per exemple aquesta. Sí, aquest que canta és el Sam Cooke, mm-hmm, i la cançó és Summertime. És un dels clàssics absoluts de parlar de l'estiu. És una cançó dels germans Gershwin, del musical Porky and Bess. I és una cançó que han fet mil versions. O sigui, Billie Holiday, Ella Fitzgerald, Scarlett Johansson va gravar una, el Green, Willie Nelson. No va tant sobre l'estiu, que també, parlar de que a l'estiu viure és fàcil, que els peixos salten i el cotó està alt, etc. Però és com una metàfora d'un tio que li diu a la noia: la teva vida en realitat és molt fàcil, el teu pare és ric, la teva mare és molt guapa, no et queixis tant, que la vida és bonica, no? I és una de les cançons que s'han fet més versions. Però volia parlar-te també de les cançons sobre l'estiu, però no sobre la gent que gaudeix de l'estiu, sinó sobre la gent que es queda a casa durant l'estiu, que no té la sort... que n'hi ha moltíssims, no? Són, com jo l'any passat, per exemple, que acabava de tenir el nen i em vaig quedar a Barcelona els dos mesos, no? I aquesta cançó que sentirem ara té dues parts. La primera... descriu la ciutat a l'estiu com gairebé un desfile zombi, un apocalipsis absolut. Diu que la gent va sudorosa, amb el coll brut, s'enganxa la suor, etc. I un moment de la cançó canvia tot i arriba la nit i tot és meravellós i el que has de fer és anar a buscar una noia i passar-t'ho bé i veure els bars i els carrers. És aquesta cançó. Shadow in the city, all around.
total. És... Però a la nit és un altre món, etcètera. Ja dic, a mi m'agrada, l'estiu a la ciutat. Quan m'hi he hagut de trobar perquè treballava... A mi també, és més solitari, és més guai. Hi ha un altre amb aquesta línia, que és un hit de rock and roll. És una de les grans cançons del rock and roll, i que parla també d'un noi. Això podria anar dedicat més al sector millennial, perquè és algú que es queda ocurrant, podria ser estudiant per recuperar el setembre, i que parla algú que vol a la nit portar la seva noia a prendre alguna cosa i no pot perquè ha de treballar i el seu jefe no li deixa. I és Eddie Cochran, Summertime Blues, i sona així. El que acaba de dir és: no hi ha cura per la tristor de l'estiu, de l'estiu a la ciutat, sense poder fer el que vols. I en aquesta línia de cançons cenizes de l'estiu a la ciutat, tenim una que et sonarà segurament, de Karate Kid, d'un grup que es deia Bananarama, recordes? I tant, el grup. El títol ja ho diu tot bastant, és Cruel Summer, estiu cruel. A veure... Que parla del bajón d'anar caminant per la ciutat, tot està... El ciment se t'enganxa a les sandàlies, intento somriure, però l'aire és massa... massa fort i no puc entendre el que em diu la gent, etc. Llavors et volia portar al contrari. Això és 80's total, això és 80's, vamos, això és any 83 pur i dur. I al contrari, que és la gran oda a l'estiu així clàssica, és una cançó de Mungo Jerry, In the Summertime, que diu exactament el contrari. Sembla una guia, sembla una mica el time out de què fer en una nit d'estiu. I el tio et va dient el que has de fer. L'estiu és meravellós, l'aire, la brisa és meravellosa, i has de sortir, anar a tal lloc, a tal altre. Sona així. Sí, totes són bastant cantables. Fins i tot les que parlen de la tristor a l'estiu són bastant cantables. I aquesta és una. També hi ha com la nostàlgia de l'estiu, no? Que mai és nostàlgia a l'estiu. És la nostàlgia de com eres tu en l'estiu de la teva adolescència o de la teva infància. Mai trobem a faltar una cosa, sinó com érem nosaltres a l'època en què passaven les coses. I això ho explica molt bé el Jonathan Richman amb una cançó preciosa, que és That Summer Feeling, que et diu el sentiment o aquesta sensació a l'estiu t'atraparà quan siguis gran i et farà una mica de mal. No trobes a faltar aquella noia d'aquell estiu, sinó que trobes a faltar com eres tu llavors. I aquesta cançó sobre la nostàlgia a l'estiu del Jonathan Richman sona així. Següent és tallar-se una mica les venes, És el trobador, clar, que va recordant a les seves nits. Bueno, podem remuntar-ho, això, A veure. Podem remuntar-ho amb una altra cançó d'estiu que va sobre les nits d'estiu, però que sona una mica diferent, que és aquesta. Tan masclista la cançó, és molt heavy, perquè
És la conversa entre com el noi i la noia li expliquen als seus amics com ha anat la moguda, sí. I les noies li pregunten a la Olivia Newton-John, li pregunten si el tio té un cotxe. La Sami, si té un cotxe, com és el seu cotxe? I els nois li pregunten fins a on vas arribar. Ja, o sigui, és una cançó bastant desfassada, però que s'ha ballat, jo crec, que bastant, a bastantes festes d'estiu i que parla de nits d'estiu i de sentiments de l'estiu. Llavors, ara anem al fang, realment. Anem a veure el que són realment alguns dels hits d'estiu. I he agafat un any, l'any 93. A veure, a l'atzar. Com estaves a l'any 93? 13 anys. L'estiu del 90... Aviam, si 13 anys. I anaves a ballar, por ahí, o no? No, amb 13 anys... Encara no. Aviam, posa-la i t'ho diré. Sí, per exemple, sonava això. En sèrio? Clar, això és una de les cançons... Fa 25 anys. Això fa molts anys, any 93. Ho té tot, eh? Vull dir, té versos com... Mira. Morena. Cuando te miro me pongo poco contento, diu. Ja, per exemple, que no sabíem una mica què cantàvem, eh? Ho té tot, és que té... El que dèiem abans, la maquineta de fer cançons de l'estiu, té arena, noche, rima amb sirena, amb nena, parla de les oles, la piel, etc. I al mateix any hi havia una altra, que és com el súmum de cançó d'estiu. Perquè és una cançó que té quatre tornades, ara les t'escriuré, i que sonava així. Corrorós, per favor. Fui a la discoteca a ver si me conseguía una fresca. Got myself some rum, 'cause where I'm from sometimes you need some. Me tomé mi trago. Anem explicant, aquesta és la història d'algú que va a una discoteca de platja, tal, intenta lligar, etc. Sí. Una cançó que comença amb un sampler d'una cançó molt guai, que és Got to be Real, que explica una història i tal, però la peculiaritat d'aquesta cançó és que no té una tornada, vol ser el mega hit d'estiu i té quatre tornades. Hi ha una tornada que és quan diu, ahí está, se la llevó. Aquí ve. Aquest. Té una segona tornada, que és No pare, sigue. Té una tercera tornada, quan diu un poquito arriba, un poquito abajo, un poquito abajo. I una quarta tornada, que és quan crida chocolate, no sé per què, de canela. O sigui, és com una escalada màxima de violència estival. És veritat? Mira, de canela. De canela. Però escolta, clar, i això, diguéssim, és l'antirecomanació per tenir èxit, i en canvi... No, però això funciona, perquè té coses de... Vull dir, té crònica de nit d'estiu, d'alguna manera. És un tio que va, troba una noia... Ja. I tal i qual. Bueno, i és com els dos hits de l'any 93 que he trobat. Però la crònica és aquesta. Altra. Any 2000, la cançó que més se sentia així, cançó hit d'estiu, era aquesta. És veritat que és la música, els hits d'estiu són com les xancles. Són una mica xancleros. Et tornes poc exigent. No, i de fet hi ha una contradicció amb el nom del grup i el nom de la cançó, perquè el grup es diu Chocolate i el hit es diu Mayonesa. Vull dir que no acaba de lligar, el maridatge no acaba d'estar molt clar, però també parla, és com una persona que s'aplaudeix a si mateixa, no? O sigui, comença ja, arriba... Les Palmes, vull dir, ja s'ho va dient. Ja s'ho va dient, ell. Sí, s'havien arribat, exacte. Dos anys després hi ha aquesta, que també va ser com la cançó a l'estiu. Mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina. Viene Diego rumbeando con la luna en la pupila. I les coneixem totes. Totes? Totes. Perquè és que no les has de buscar, les que són. Ja, t'arriben. Tu no busques la calor a l'estiu, no? Com una onada de calor. Te la trobes, no? Enxifoses. Aquesta cançó, Axel, és una mica com les cançons de salsa al Rubén Blades. També descriu la història d'un delinqüent que arriba a un lloc, a una discoteca, vesteix d'aquesta manera. Sí, tot això explica aquesta cançó. Tot això, no, la lletra de Serefé, excepte la tornada, sí que explica, està bastant ben escrita, de fet, és com un petit conte. Però volia desengreixar la història i acabar amb una cançó molt, molt bonica que d'Antònia Font, en s'estiu, que parla del sol d'agost, m'escalfa sa cara. A més, ara ve la Llucia, podria llegir molt millor que jo. Cantar-la, fins i tot. Va, sí, Llucia, vine. Que vagi passant la Llucia. Hi ha uns versos molt bonics. Res d'aquest món no m'importa, jo només vull ser un trosset de natura en miniatura, m'afondré de baix a zones com un glob d'aiguardent i són així de guany.
s'està resistint, està fent pitjor això encara. El salat la fa més maca. No, vine, vine, en Llucia, saludem, no cantarem la cançó. Vine aquí. Però la fa més maca, el salat. Clar, el salat ho fa tot més guapo. Tot més guapo, oi? Però no volia entrar per si havia de cantar. Sí, per si de cas, no se'n refiava. Aquesta, no sé si va ser cançó de l'estiu, però és una cançó que és molt, molt maca i ja deu tenir també els seus anys, 10 o 12, no? Sí, no, aquesta és del, em sembla que és del primer disc, és a dir, fa més d'una dècada segurament. És una cançó preciosa. Hi ha cançons que van sobre l'estiu i cançons de l'estiu, són dues coses diferents. Ah, i crec bé. Que han estat bastant demostrades. I tant, i tant. Té molta raó, el Miqui Otero, en això, que hi ha cançons d'estiu i cançons de l'estiu, són coses diferents. Jo afegiria un altre concepte, però que aquest no és tan positiu, que és el gènere de cançons que parlen de que l'estiu s'acaba. Aquest tema més així, més nostàlgic. Marc, però això ara talla molt el rotllo. Ja ho sé, però és que m'ha vingut al cap. Per exemple, em ve al cap aquella del Duo Dinámico, no la coneixes tu? El final del verano llegó y tú partirás. Em posa tristíssima aquesta cançó. I de fet n'hi ha una altra, que és de Rigueira, que es diu L'estate está finendo, és italiana, i diu això, que l'estiu... I la posaràs, però marxarem amb una sensació com... agradolça. Sí, no? Doncs mira, fem una cosa. Com que encara no s'està acabant del tot l'estiu, l'escoltem ara, i així ja és un dol que ja haurem passat. Està bé, això. Està bé? Ho superem i ja així ho portarem millor. Exacte. Escoltem L'estat està finendo, l'estiu s'acaba... però no patiu, que encara no s'acaba l'estiu. L'estat està finendo, un anno se ne va, sto diventando grande, lo sai che non mi va. In spiaggia di ombrelloni non ce ne sono più, il solito rituale, ma ora manchi tu. Rolex Daytona, Rolex Submariner, Rolex GMT, Rolex Explorer, Rolex Judgemaster, Rolex Day-Date. A Criso, tots els Rolex són la joia de la corona.
Si tens un Rolex i no el fas servir, visita Criso. Et donarem la millor valoració pel teu Rolex. Criso, a carrer València 256. Aprofita el temps. El Pèndol. Reparació de rellotges de totes les marques. Rolex, Patek Philippe, Cartier, Omega, Tag Heuer i en 24 hores. El Pèndol. Des de 1983. Ara a Balmes 228. L'estiu està ple de moments il·limitats. La Maria aprenent a tirar-se de cap, les capbussades a la foradada, les festes majors... No te'ls perdis perquè t'has quedat sense gigas. Passa't a GoFone aquest estiu i aconsegueix dades il·limitades per al mòbil contractant qualsevol dels nostres packs amb fibra òptica a partir de 39 euros. GoFone, l'autèntica...